Santeusa. Però què feu? He dit que els que esteu de peu us senteu. Però m'esteu prenent el pèl? Sí, profe! Seieu tots, sense cap excepció. Comencem amb mates. A veure, Xavi, em podries dir ràpidament quan és 5 més 3? 13, profe. Però com han de ser 13, Xavi? 5 més 3 són 8. Però, profe, m'ha dit que ho digui ràpid, no que encerti el resultat. Deixa't córrer, Xavi. A veure, Mariona, si en un arbre hi ha 10 ocellets i un caçador mata un d'un tret, quants ocellets queden en l'arbre? Molt fàcil, profe. No en queda cap. Com que no queda cap ocellet? No saps restar? Clar que sí, profe, però els altres ocells se'n van volant al sentir el tret. Déu meu, quins pensaments. Està bé, repartiré les proves de matemàtiques que vam fer la setmana passada. Però, profe, per què m'ha posat un zero? Laura, està molt clar, perquè t'has copiat. Però què dius? Com pots saber que m'he copiat? A veure com t'ho explico. Va respondre a totes les preguntes com la Martina. I no pot ser una coincidència? No, estimada Laura. La Martina va fallar la pregunta 6 i va posar no me la sé. I què? Que tu vas escriure i jo tampoc. Profe, profe, tinc un dubte. A veure, Dani, quin dubte tens? Com s'escriu 33? Amb dos 3, és molt senzill. No és tan senzill, profe. Quins dels dos 3 s'escriu primer? No puc creure el que sento. Ja passarem un altre dia amb matemàtiques. Ara repassarem els meus descobriments. Cristina, surt al mapa. Saps on està Amèrica? Molt bé, Aleix. Ara em pots dir qui va descobrir Amèrica? Buah, que fàcil, profe. Està la Cristina, que l'acabo de veure. Però què dius, Aleix? Qui va descobrir Amèrica va ser Cristóbal Colón. Valen, saps per què era conegut Colón? Jo diria que per la seva memòria, profe. Per la seva memòria? Com pots dir aquesta ximpleria? L'altre dia vaig anar a Barcelona amb el meu pare i vaig veure una estàtua que posava a la memòria de Cristóbal Colón. Està bé. L'altre dia vam dir que Colón va descobrir Amèrica el 1492. És això cert, Martina? I jo què sé, profe, si jo encara no havia nascut. Lucy i Alberto, calleu d'una vegada, o hauré de trucar a les vostres mares. Jo de tu no ho faria. I per què? Perquè elles parlen molt més que nosaltres. Va, calleu d'una vegada i acabarem amb aquest tema. A veure, Cristina, em pots dir alguna cosa sobre la mort de Cristóbal Colón? Que ho sento molt, profe! Que ho sents molt? Ho sento molt. Si ho hagués sabut, hagués anat a l'enterrament. Déu meu, quina classe! Bé, com ara seguirem amb Medi Natural. Com ja sabeu, la propera setmana anem al zoo. A veure, Neire, com ja sabem, la cigonya és la més gran de les aus cancudes. Això és cert? No, profe, això és mentida. Però com que és mentida?
Clar que sí, profe. Els meus pares ja m'han explicat que les cigonyes no existeixen i que els nadons venen de... Calla, calla! No sé de quines cigonyes m'estàs parlant. Bé, Abel, si un saltamartí és un animal artròpode, em pots dir un altre animal artròpode? Doncs no sé, profe. Un altre saltamartí? Però què m'estàs dient, Abel? Bé, veig que no hi ha res a fer amb aquesta classe. Profe, una pregunta. Em castigaries per una cosa que jo no ho he fet? Si és veritat que no l'has fet, no et castigaria. Uf, quin pes em treus de sobre. Per què? Perquè no havia fet els deures. Però quin morro tens, Xènia! Alguna persona sap alguna més de llengües? A veure, Alberto, em pots dir com s'escriu dormint? No sé, profe, jo tota la gent que conec escriu desperta. Molt agut, Alberto, però això no traurà de treure bona nota. A veure, Enric, em pots dir alguna paraula que comenci per M? No sé. La paella? Però per l'amor de Déu, Enric, la paella no porta M. En Armana, profe, Armana. Però vosaltres penseu que això sóc tonto? Sí, profe! A veure, haveu estudiat els pronoms? Ja m'ho temia. Què vam dir la setmana passada? A veure, Pol, em pots dir alguna cosa? Qui, jo? Bé, per fi alguna persona que ha estudiat. Em podries dir alguna paraula que tingui més d'una O? Cocodril? Molt bé, Pol. A veure, Nico, em pots dir una altra? Jo, que difícil, profe. Així, cocodril. Perfecte, em pots dir una altra? És molt difícil, profe. Pensa una mica. Ja ho tinc, profe. Gol! Això és la tonteria més gran que he escoltat mai. Però si té més d'una O. Descansa, Nico. A veure, si dic que vaig ser ric, en quin temps és? Jo ho sé, profe, és passat. Molt bé, Brisa. Ara, si dic que jo sóc guapo, quin temps és? Doncs miri, profe, com vostè està en lletja, això seria temps impossible. Insolent, maleducada. I si ara jo dic que tindré nòvio? Això està claríssim, profe. Amb lo passat que és, això seria temps perdut. Us creieu que sou molt intel·ligents, veritat? Bé, deixeu de riure. Ara, agafeu la llibreta. Vull que per un moment sigueu l'alcalde i que escriviu una carta dient totes les coses que voleu canviar del nostre poble. Es pot saber què estàs fent? Vas als peus de la taula i escriu la carta. No puc, profe. Com que no pots? I per què no pots? Perquè estic esperant a la meva secretària. Baixa els peus una vegada i posa't a escriure la carta. Doncs quina merda d'alcalde que s'ha d'escriure ell mateix les cartes. No l'entenc, profe, no l'entenc. A veure, Mònica, què és allò que no entens? Que quan escric una paraula junt ho he de fer separat i quan escric separat ho he de fer junt. Descansa, Mònica, que avui et sortirà fum pel cap. Jo també tinc un dubte, profe. Espero que no sigui com el d'abans. Avui s'escriu a Mac, profe? No, Andrea, no. Avui no s'escriu a Mac. I ahir? I com pot ser que una paraula canvi tant d'un dia per l'altre? Ai, Déu meu, quina classe. Parlant de Déu, us haveu preparat el significat de la paraula miracle? A veure, què penseu? Per exemple, si la Mònica es cau d'un cinquè pis al terra i no li passa res... Que té sort. Està bé, Miquel. Però ara, si es cau d'un vuitè pis i no li passa res, això seria sort? No, profe, això seria molta sort. Vale, però si cau moltes vegades del vuitè pis i no li passa res, això què seria? Que la Mònica té molta pràctica i per què no tira de més amunt? Passa, passa. Bon dia! Bon dia, nois. Us presento en Jan, l'inspector d'Educació. Avui us farà unes preguntes de tots els temes.
I recordeu que heu de respondre amb tota normalitat. Quan vulgui, senyor inspector. M'està bé, nois i noies. Per exemple, tu, com et dius? Ona. Molt bé, Ona. A veure, saps qui va escriure el Quixot? Això no està, senyor inspector. Li prometo que jo no he escrit res. Però què estàs dient? Senyor inspector, conec a l'Ona des de molt petita. I què vols dir amb això? Que ella mai diu mentides. Estic segura que diu la veritat. Però això està bojos, senyora directora. Què està passant? No ho sé, senyor inspector, però no es preocupi. Jo ho arreglo. D'aquí no surt ningú fins que surti qui ha escrit el Quixot. Senyora directora, disculpi, el Quixot el va escriure Cervantes. Ah, o sigui que va ser Cervantes. Doncs vull a Cervantes a l'hora del pati i al meu despatx. Li sembla bé, senyor inspector? Doncs la veritat és que no sé què dir.